Col·lectivitat. Nombre de gent considerat com un tot. Totes les persones d'una colla tenim un lloc. Totes tenim el nostre espai. L'una sense l'altra no fem res. Ens necessitem per assolir els objectius que ens proposem. Tot encaixa. L'èxit col·lectiu és el fruit d'un treball individual que no té sentit sense la persona del costat.